たかわいいわ生かしてるわハローハローLuego te fijar una cosa, el vídeo ahí está la peña, ya, representa a mí, así es total. Así está la peña, que la ves, está la de primo, pero la ves. Vale, que es el saneo. Es un proyecto de amor. Hola, ¿qué tal? Me conecto, me la cara. Nacho ja no és el príncipe de Bequelar, du un rotllet molt més modernet. Gravant la benvinguda, de Hachet, ara Toxi Vital, te has tocar i se jodió molt gran. Pues el leopardo con la rosa silvestre. Ara en directe cap a Viena. Quan aneu a plegar a nit, ahir per la nit, no dormis. Ah, pero eso fue olor a llenya. Claro. Vale, yo oloraba a Carle. Ah, bueno, a foc. Vosaltres què? Fes la puta de l'estat. No vol dir que ja serà així, com l'hivern, no. L'any que ve ja farà. Bueno, bon dia. Linz, Àustria. Acabem d'aterrissar en Àustria i fa un fred de collons. Estava ploguent i allí, i avui anàvem en ulleres de sol i anem a tindre que canviar-se i ficar-se una xaqueteta. De cojones. I conduir la furgoneta. Panchito està de... ¿Cómo está el mercado? ¿Dónde el mercado? Agarra-ho, és un píllalo. Píllalo. Això era un rotllo que no era ni normal. És fase que n'hi havia... Això, me guarda, perquè anem a fer una factoria en 2 hores, anem a obrir-lo fijo. Hola, peña, com us porteu? Un rotllo abdominal. Vaig a destruir tot això. De molta il·lusió. Da igual, però jo vaig davant. Si tu títol ja te l'has guanyat, però el viatge en dia seguir davant. Nacho. No vale frenar, ¿eh? No va a frenar, si te vas a chocar, choca, pero no frenes, tete. Ok. ¿Vale? No, frontal, no? Tot. Todo frontal. Bueno, pedarrere millor. Nacho? Va haver una moguda... Sí, ara se... Està tota Europa igual, tío. Desde França fins així en obres. El carril de l'esquerra és molt estret. Menos Madrid, tot està en obres. És que per l'esquerra es fa... És que aneu, s'ha donar com els xinos. Es que això s'ha de fer molt d'amor i cura. Molt bé, ahir t'he vist. De moment no trobem un cartell nostre per carrer. Yeeeey! Unes ostres, si fem unes ostres? Qui entra? No, eixa, ostres, dic. Ah, ja està dins. Ostres! És ultra típica, ¿no? Lo de les ostres i el vi, ahí. Pues va. Joder, me metes una jodida ostra, tío. Les ostres son bones para Ojal. los perros y para la zona testicular. Perineal. Dona vigor. Això és com un poc una tortura, que estic sempre amb molta afany. Yo.
M'acaba de tocar el meu jefe desmontaditos. I fa... Toni, on estàs? Dic, estic en Àustria. Diu, en Àustria? I d'ací allí va el telèfon. Dic, pues sí. Diu, bueno, i a part de cantar i no fer res, que això és el que vas a fer per ahir, pots vindre esta vespre a treballar?